Fina Virulés es profesora de filosofía en la Universidad de Barcelona y ha centrado su tarea investigadora, entre otras, en cuestiones de teoría feminista y en el estudio de la producción filosófica femenina. En 2014, esto ha dado lugar al libro Entre actos, en torno al pensamiento, la política y el feminismo, dentro de la colección Tinta Femina de Ediciones Trabucaire. El intent de pensar una mica el nostre temps des de perspectives que no són les més tradicionals, és a dir, des de la perspectiva filosòfica, que té a veure amb la perspectiva política, però que té a veure més amb les xarxes conceptuals que fem servir i que a vegades barregem. Quan parlem de llibertat, no sabem si parlem de llibertat, d'igualtat. Aleshores, això i alhora, intentar veure una mica què han pensat les filòsofes del segle XX que ens pugui servir a nosaltres. El libro de Virulés se compone de dos partes. La primera se titula De cómo repensar la libertad política y la segunda, La tradición filosófica y las filósofas. En la primera parte se ponen en cuestión las políticas de la identidad y la categoría de mujer y se repiensan los discursos de la igualdad y la libertad política en una época de retrocesos en derechos. Un dels temes que el feminisme planteja i que potser es reprèn ara dit amb uns altres termes és el fet de que no és el mateix la igualtat que la llibertat. O no és el mateix, si volguéssim dir, la llibertat que la diferència. Si pensem en els eslògans que porten els partits polítics, quan volen ser feministes, acostumen a dir per la igualtat en la diferència. Aleshores, jo que sóc de filosofia, que es tracta d'un saber, diguem-ne, conceptual, és una contraposició molt estranya, perquè el contrari d'igualtat és desigualtat. I el contrari de diferència és identitat. I per tant, podríem dir, hem fet una barreja, però és una barreja que indica un problema que jo penso important i és que en tot l'àmbit de la política hi han de jugar essencialment les dues categories, perquè la igualtat té a veure amb les lleis, la igualtat davant de la llei. I la llibertat té a veure, podríem dir, amb la capacitat de diferenciar-se, de singularitzar-se. Virulés también analiza qué aporta la teoría queer al feminismo como sistema de pensamiento. Aquest moviment dels últims temps crític amb el feminisme dels anys 70, potser perquè hi ha una part important que s'ha institucionalitzat, que gairebé ha esdevingut un feminisme d'estat, està intentant fer una cosa similar, però que consisteix gairebé en pensar el masculí. És a dir, autores com la Beatriz Preciado i d'altres, a partir de la categoria de gènere, diguem-ne, estan qüestionant i ocupant, podríem dir, el masculí, amb un intent de repensar tot plegat la heteronormativitat de la tradició i fins i tot, podríem dir, portant fins a l'extrem una de les tesis de, diria la Judith Butler, però hi ha altra gent que també les ha defensat, que la primera opressió ve per la heteronormativitat i no pas per l'opressió de les dones. És a dir, el feminisme potser havia posat primer l'opressió de les dones i les altres opressions com a derivades, i en canvi aquest gir del moviment, diguem-ne, queer, que clar, hi ha diferències entre els enfocs, però per generalitzar una mica, ha posat, diguem-ne, com a primera repressió o opressió la norma heterosexual. Virulés dedica la segunda parte del libro a pensadoras femeninas del siglo XX, no necesariamente feministas, pero que han influido en este movimiento y también en el pensamiento femenino. De fet, n'hi ha dos que sí que van ser feministes, la Simone de Beauvoir i la Françoise Colin, que va morir l'any passat, em sembla. Tant una com l'altra van ser feministes i feministes importants a la seva època, amb orientacions una mica diferents. La resta són pròpiament, i són perquè són filòsofes, podríem dir que a mi m'han interessat, però no només perquè a mi m'han interessat, sinó perquè crec que, tot i no ser feministes, tenien plena consciència del problema de les dones, bé que el patien si estaven com a úniques dones a la universitat, per exemple. Però el que m'interessa és com han enriquit el pensament feminista, és a dir, com la lectura d'elles ha servit per al pensament feminista i no només al pensament feminista. Per posar un exemple, la que ara està molt de moda, la Hannah Arendt, no tenia res de feminista, tampoc antifeminista, però no,
però en canvi ha influït moltíssim en el feminisme dels 90 i dels principis del segle XXI. És a dir, la lectura d'unes autores no feministes han servit per repensar la política. Per exemple, l'Aren és una que posa en el centre la qüestió de la llibertat com a diferent de la igualtat. No perquè exclogui la igualtat, sinó perquè no és el mateix. No? Una altra que ha influït molt, per exemple, és la Simone Weil, la pensadora francesa. Ha influït molt en el pensament de la diferència sexual. Virulés firma un libro que es una lectura de interés para quien se ocupe y se preocupe de la cuestión de la exclusión de las mujeres por motivos de género y del feminismo como movimiento social que trabaja para su emancipación.